toca parlar amb Cèlia Albi, segur que molts de vostès la coneixen. Ella ha estat al capdavant de l'Associació Local contra el Càncer de Sueca durant molts anys. Així que anem a comentar com ha sigut el seu pas per aquesta associació amb ella. Cèlia, benvinguda. Ai, molt agraïda per les paraules que m'has dit. Carai, estic pagaíssima, dis-me. Cèlia, tu has sigut la presidenta de l'Associació Local contra el Càncer. 25 anys, que no són pocs. Però en la Junta ha estat vicepresidenta 10 anys més en Asunción Navarro, que va ser Asunción la primera que te contaré ara. Vale, això anava a preguntar-te, si vols, que comença contant-nos com se va gestar aquesta associació a Sueca. Aquesta associació va eixir pues, farà 60 anys, perquè jo en tenia, jo tinc molts ja, però jo era joveneta, però com era tan, saps, tan xerraoreta, anava a bordar a l'asilo, tot això, pues, entonces eren les dones de l'alcalde, les presidentes. I entonces era Paco Segarra. I vam fer pues, a Milagros Ferrando. Milagros, pues, tots els consellers, les dones, estaven en la Junta, però allí a la porta de l'Ajuntament. I clar, necessitaven xiquilles d'estes joves que foren un poquet de manauretes com jo, i me digueren a mi si podria jo buscar unes quantes. I anàvem a postular en les UGES, pels pisos, per, saps? I a replegarem. Ella va estar fins que acabà Segarra i ens hi entra Amparo Marco, la dona de don Rafael Matosés. I també va fer el mateix. L'únic que passa és que jo, entonces, no jo, totes les jovens es vam dir, per què no us ho digueu a les dones dels metges? Què fa? Xulo, perquè també al cap i al fi, i elles que posen una taula pues, a la Mare de Déu de Sales, perquè entonces ni estava Fàtima ni la Milagrosa, no estava cap a res d'això. I posarem pues, una en Sant Pere, l'altra d'això i l'altra en l'Ajuntament. Bueno, acaba Amparo Marco, que s'acaba tot ja i es comença la democràcia, i va eixir Jaume Lloret d'alcalde. Clar, jo, pues, eren pensaments distints, jo no sabria, però clar, com una cosa d'una infermeta, tu saps que això no va ni bé. I Jaume era molt comprensible. I va fer a Tere presidenta, la dona Tere Bosch, va ser la presidenta entonces. Clar, al cap d'un temps, no sé què passar en l'Ajuntament, perquè això sí que no ho recorde, que Jaume i Tere se n'anaren del partit. I pujar Alfredo Guille. Clar, Alfredo té un altre pensament. Ell pues, és molt independent de pensar, no vol totes aixes. A lo millor faria una limosna o el que siga, però tot això no ho organitzava. Passaren els anys d'ell i entra Paco Ferrer. Perquè en Tere Bosch, en Tere la de Lloret, li ajuda Soni Talents, que estava de consellera, la Lola Montleón, te'n recordes? Fernanda Osca, tots estava a l'Ajuntament de Dretes en companyia de Jaume Lloret. I ho seguirem bé. Però després ja l'entrar Alfredo ja no va voler, a millor el xip particular, li donaria una limosna al càncer, però entra Vera, i, però no d'alcalde, sinó ajuda en el meu marit, que era regidor també, Paco, en Vicent Cellers, bueno, i s'ajunten de pacte en el PSOE. I va i li diu Vera, que era un convoyador, che, Paco, va, anem a fer altra volta lo del càncer, i Sueca té que ser la campiona. I Paco diu, pues vale, i ens diu, pues li toca ser, com tu no tens dona, eres viudor. Diu, pues a tu toca ser Irene. Irene era molt especial, Irene feia, jo vos ajudo en tot, però jo he donat la cara, no, tot s'estralenjava. I va i mos reuneix a les dones dels consellals, que per cert, era un ajuntament que estaven superunits, sobre ser també com ara. Ara és també, però el compromís fora. Però tot una unió. I fèrem, totes les dones dels regidors eren de la Junta. I entonces Vera va dir, va, partiu seu. Qui vol? Asunción m'agradaria o Cèlia? Perquè quan la filla d'ell no volia, vam dir, pues mira, Asunción. I fèrem Asunción Cellers, jo vicepresidenta. Però ho duíem les dos tot, érem unes tracamanderes. Bueno, resulta que ho farem tot, cridarem a les esglésies, a l'Acció Catòlica, a tots. I clar, posàvem taules ja per tota Sueca. I ahir es començarem que agarrarem un auge que el marquès del Túria estava en nosaltres pagaíssim. Però nosaltres no teníem hores, ara que fem un desfile, ara que fem no sé què, ara el sopar. Ja fa 25 anys que farem el primer sopar, que enguany havia d'haver fet els 26, però clar, no pot ser, no pot ser.
Bueno, i resulta que passa així. Ara, en l'any 2000, Asunción pues, té problemes, que Vicente estava un poc mal, i llevem els estatuts, no per nosaltres, sinó perquè ninguna dona de l'alcalde a voltes volia ser. I vam dir, pues mira, resulta que fem lo següent. Llevem els estatuts i pot ser la persona que vulga. M'has entès? I entonces ja Asunción se n'anava i vam dir, pues mira, que siga la que vulga, que es presente, qui vulga. I enviarem un salut a totes les iglesias, a totes les entitats, perquè vingueren a votar a la persona que creu. I en ells que seria bona. El que vaig patir jo per fer a Sacra, que no me venia ningú al cap i no es queren més menys que jo, és que jo volia el millor. I resulta que Asunción, estem allà en la reunió, tots, la iglesia és allò, i en seguida Asunción diu, la meva il·lusió seria que seguira Celia, perquè Celia fa de presidenta sense lluir-se, perquè jo a molts actes i a moltes coses no ha pogut i ella m'ho ha fet tot. Jo voldria que fora ella. Jo dic, ai no, jo no, jo no. I en seguida diu una, diu, pues jo sí. Diu, pues votem. Va ser mala sombra que la xica que es presenta, que era ideal, però la gent, pues, jo no sé si és perquè jo som més tracamandera o el que sigui, va traure el bo d'ella. I les demés me votaren a mi. Però jo vaig dir una cosa. Jo vaig dir, jo sóc presidenta si una persona que tinga intel·ligència i que sàpia de comptes i tot, m'educa els comptes. M'has entès? Jo no vull tocar un duro. No per res. Perquè jo m'ho poso tot a lo millor ben loteria, i m'ho poso tot en una bolsa i després tinc que pagar 400 euros perquè ha venut la loteria. Vaig, són molt ataranta ara. I dic, jo voldria una persona que m'ajudarà. I en seguida, tots, Angelita Pérez, Angelita la dona de Mariner, Angelita Pérez és un ideal. No li donaré prou gràcies en aquests 25 anys en el que m'ha ajudat. Jo no sabia de res de comptes. Jo venia, 100 tiquets. Ven, Angelita, 100 tiquets. Venia a la loteria. Ven, Angelita, aneu a pagar-li a Angelita. Jo no sabia res dels diners, només quan anava al banc en ella, perquè era jo la que tenia que traure en ella. Però tot apuntat, tot. Jo, de veres, per tot això no profite, perquè no haver apuntat moltes coses, dic ja fa un poquet. Xica, assegut per mi, i tota la meva junta ho diu, que encara que la lave jo a d'ella avui, elles saben quan ho sentiran, que dic tota la veritat. Elles entraren en mi en eixe temps, però després es començaren perquè no digueren som del PP, som del CDS, som de no sé què. N'agarrarem dos que eren supertreballadores d'Esquerra Republicana. Agarrarem del PSOE, n'agarrarem de Compromís, n'agarrarem de tots els puestos, que després no venien, però no per res, perquè les reunions es feien així, i es feia un berenari. Que se cansen les persones, però que han hagut de tot. El que passa és que les que més eren pues, les que havíem estat en Vicèndera. La Junta l'ha tingut molt treballadora, molt. Molt dius dia, xiques, han d'anar a replegar regals allà baix al polígono. En seguida la meva amiga té el cotxe, totes del cotxe, a replegar pel polígono. No han parat, de veres, no tinc ni una queixa aixina de tota la Junta. Mira, per dir-te que estic jo tota així, tota com si m'era anar al dia Nadal del regal que m'han fet. El tio este para Nadal, perquè quan no s'ha fet l'homenatge que volia fer-me l'Ajuntament, ahir en la Casa de la Cultura, elles volien donar-me aquest dia. I jo i presentar a Sacra i, el meu, i la meva despedida, però com no s'ha pogut fer, ells diu que ho faran. Jo li faig, Dimas, recorda-te'n que m'ho vaig prometer. I em faig, sí, no patis que et quedat. Nosaltres en l'hospital no teníem res a fer, però en l'IVO, tu enviaves a l'IVO, jo he anat mil·lanta voltes en gent molt pobra, en gent que no ho entén, l'anar a València, i jo m'he anat amb ells en el tren. O sigui, acompanyar a gent. Acompanyar que... a gent a Manta, i me n'anava a l'IVO. I en l'IVO a mi, de bona veritat, només faltava que em posaren una alfombra. La presidenta de Sueca, si el doctor Llombart, en seguida este, en seguida l'altre. Ai, era una cosa gran. I en si a la persona que havia demanat visita i no li l'havien donat perquè no sé què, perquè tu saps que això
d'una burocràcia. Pues enseguida, ay, ¿usted iría ahora a la Consejería de Sanidad que le hagan unos papeles? Yo, sí, sí, ahora voy. Deixaba la malalta, me n'anava en un taxi a per esos papeles. I en sí, ingressava i operava. O sigui, hi ha gent que m'ha agraït a mi coses, t'ho dic, que jo només quan les dic i em peguen, ara no, però sempre, ai, Cèlia, saps? M'agraeixen molt de veure-les, lo contentes que està, i la meva xiqueta està molt bé. Saps que estic molt satisfeta. En les postulacions és de lo que menys es trau. Saps el que vull dir? Perquè la gent passa i te dona pues, un euret, unos... Hi ha gent que té per costum a baixar i posar 100 euros. Hi ha gent que ho té hasta en el testament. A les filles que posaren els 200 euros que posava ell. Saps que hi ha gent que està molt implicada, molt. Ara després, pues, el decano del Col·legi d'Abogats ens va dir que ells volien fer, perquè havia mort sus hijaques del càncer, i ells volien fer una cosa, i entonces es començaren a fer una cuestació ahí, que la fem i traguem un munt de diners. I ells ens donen un sobre i nosaltres pues, ahí venim detallets i d'ahí també traguem molts diners. Clar, igual les cuestacions pues, sí, les han fetes en dos o tres puestos, però que bé, molt bé, la gent ha respost. Després fem el desfile de modelos, però jo te diré tot això on va. Nosaltres ho donem. El primer any me vam traure. Entonces eren pessetes. El primer any jo vaig traure quasi 3 milions de pessetes. I vaig dir, per favor, voldria saber això que... Diu, pues mira, guany tu el campament. Van els xiquets de campament per ahir viver i tots aquests puestos. I tenen un lloc obrat i van els pares en ells i estan un mes en els xiquets. Els xiquets els veus en els goteros, els veus en la piscina. Saps? Però això és una cosa que t'emociona de veres. Jo, per mi, va ser... Puf! Jo dic, ai, otro año no me podes llevar també al... No, a l'otro al Cira. Saps? Que van compaginant-ho. Les associacions venien, pues, tres o quatre associacions, perquè, saps, tot es gasto, perquè tot ho paguem, jo pagava el meu. Jo, quan me di al meu fill, jo també vaig. O la meva Celia, Ernesto, jo. Jo feia collins, costarà pocs duros, però igual té. T'es satisfeta de veure que veus les taules, que ho has arreglat, que ho has fet en tota la il·lusió del món i ho aguarden els malaltets. Perquè quan s'ha mort una amiga meua que l'acompanyava jo tots els puestos, que ja estava sacra, però jo li vaig dir, sacra, com és amiga meua, jo l'acompanyaré. Ai, sempre bé, sempre bé. Ja ha vingut, enguany dos voltes. Ho han fet en el... Per no fer-ho en el carrer, ho han fet en la Càmera Agrària, que també dono gràcies a José Luis per haver-nos deixat la Càmera Agrària. I allí pues, donàvem números, que estava ja sacra, segur ja... Esta volta ja estava ella de presidenta. La prevenció és el més important, perquè t'ho prevé. Perquè tu te vas i te toques un bultico i dius, ei, això serà grassa. Això, entonces, i a lo millor ese càncer pot ser mal. Saps el que vull dir-te? Jo aconsello que tots que les mamografies se facin. Perquè la mamografia és molt important. I el que ara en el colon també ho tenim molt fàcil. Tenen les bolsetes que en l'ambulatori les poden demanar, no es menester anar allà. I allà ho envien a l'IVO i en l'IVO t'ho fan. El nostre és provincial, de tota la província i tota Espanya. És per la investigació, que és el més important. Lleva de l'any, això que t'he dit jo tu, que va ser pas xiquets, jo sé que això va tot a Madrid. I paguem gent que, com ara d'estos que investiguen, investigadors, paguem els psicòlogos d'Alzira. O sigui, que Alzira, els psicòlogos que n'hi ha, es paga l'IVO, es paga la nostra associació. Saps el que vull dir-te? Que el doctor Cueva sempre em fa... Calla, que jo faig... Mira, jo no puc fer-li gorros ni puc fer-li res, perquè jo tinc molta amistat en ell. Diu, no patisques, vosaltres ja feu prou, tenim els psicòlogos vostres. O sigui que és sempre demanant per investigar. I també ajudes, perquè si han hagut ara gent que no ha tingut res
i he estat malalta de càncer, s'han arreglat papers en, en serveis socials allí i els han ajudat. En quant no t'ho sé dir, però sí. Jo soc molt politiquera, que tu ho saps. I això de presentar-te al conseller, al president de la Generalitat, tot això a mi m'omplia, perquè sempre te diuen: ai, mira, la presidenta de Sueca, ai, és una fiera, és un... Ja que em diuen fiera, jo tenia igual, estava pagada. Bueno, saps el que vull dir-te? Jo, ai, que ampla. Hasta en el senyor Puig, este, quan el vam presentar, ja veus, pues també estava ampla jo, de vore, també l'havia conegut. Saps? Però jo he disfrutat molt en Rita Barberà, en Camps, en tots aquests, és que ha pillat la meva època. Jo això ho duia a la sang i m'ha encantat. Els 5 anys que vaig tindre mal a Paco, no m'ho vaig deixar, perquè me digueren totes: no te ho deixes, nosaltres ho farem, nosaltres ho farem, no te ho deixes. Però jo patia perquè a lo millor en València hi havia una reunió i feien: Celia, ven. O ven a fer el cursillo de voluntariado. O ven. Jo saps què feia? Pues li pagava una dona, però dels meus diners. Li pagava una dona i estava en Paco. Que Paco la volia de lo més, tenia com boi. I jo faig: ui, Fàtima, se queda amb tu. I ell: què, te'n vas d'enterro? Jo: sí, sí, d'enterro. Saps que jo he procurat aquests 4 o 5 anys, però l'últim any jo ja no podia. I tot era: xiques, no, això és molta feina, que no. Jo: senyor. I va, i un dia, de veritat, li ho dic al marquès del Túria, jo digo: és que m'ha salido la Virgen. Dice: ¿por qué? ¿Qué pamplinera eres? Volen dir: que qué dramática eres. Yo digo: pues sí, estaba en la escalera del ayuntamiento y me baja una chica que conozco yo y colabora con nosotros un montón. Mira, Sacra, le dije yo, él no sabía quién era, y le dije: mira, bajo la escalera, que se había jubilado. Y yo dije: ay, Sacra, la meua presidenta nova. I sense dir-ho a la Junta, que vaig fer molt mal, però totes em van dir que sí, que sí, que sí. Pues jo, sense dir-ho a la Junta, vaig a l'escala i li dic: Sacra, tu voldries ser presidenta del càncer? Diu: xica, això és un honor. Jo dic: un honor gran, però jo no puc. Celia, que tu encara estàs bé. Jo dic: Paco ja està a les últimes i jo vull estar en ell, que és el meu home, i ha estat 50 anys en ell i vull estar més. I ella va dir: bueno, pues li ho diré a Ricardo, però jo crec que sí, perquè... Jo dic: tu, si no, li tocaré jo. Però que això, jo he pensat en tu, Sacra. I en Sergi: pues xica, pues mira, gràcies. Hem tocat per telèfon un seguit a Ricardo, bandolera. Jo dic: presidente. Jo li diria, encara li dic president. I ell: pues sí, que estic molt il·lusionat. Diu: pues sí, a veure, és un honor, perquè saps que fas bé pas de més. I l'únic que me va demanar és una cosa, me va dir: per lo menos passa un any o dos i m'ajudes. I la Matèlia també s'ha quedat. M'ajudes, perquè jo no sé moltes coses. I li: pues no patisques, jo me quedaré. I m'ha quedat fins ara, perquè pensant-nos que farien el sopar, per ajudar-li pel sopar, lo dels abogats, que ella tampoc sabia com es feia, pues això. Però no, pronte, jo ja no li faig res a ella, eh? Només és donar-li idees i ja està d'alguna cosa, però que ella sabe, està molt espavilada. Sacra, i la presenté al marquès del Túria. I vaig dir: mire, mi nueva presidenta. I en se dice: ay, sí que me gusta. I jo: claro, es más guapa que yo y todo, y más joven. I en seguida dice: no, yo quiero eso, como tú. Yo digo: ¿y por qué no has hecho a Celia? Digo: porque Celia tiene muchas cosas. A ella le gusta más la política, le gusta más... Ella ayudará en lo que sea. Pero que no, no quiere, no quiere. I en seguida diu: pues mira, lo que ella quiera. Entonces hi vaig presentar a Sacra i ja es començarem tot el d'això de vindre, el gerent, de vindre tots a conèixer-la. Jo estava amplíssima de veres. I jo feia: xica, mai, la mare de Déu. No per res, perquè jo no tinc en contra de ningú res, però jo que sé, me pensava que ja era jo que seguia. Però ja t'he dit que molt contenta i molta satisfacció. Jo de moment ara, com no és tanta feina, que sí, me quedaré, li ajudaré, mentre jo... Puga, sí. I ha deixat a la meua, que és bona, n'ha deixat a 3 o 4. Les demés, pues clar, ella tenia la seua junta i no podien entrar, però jo les haver agarrat a totes i les haver posat, però també estan cansades, 25 anys.
Saps el que vull dir-te? Però Angelita s'ha quedat, la meva secretària s'ha quedat. I jo, pues, estic satisfeta, de veritat. Molt satisfeta. Ara, Paco, també, no creguis que no... Que els homes, ho sabrà Ricardo ara, els homes ens ajuden molt, perquè el cotxe dos mesos, Paco, que me'n vaig allà. Això, Ricardo també diu, gandula, gandula, què has fet? Jo faig, pues, xicot, tot és bo per la... És veritat, estàs satisfeta de tu, el que has fet.